Bé, el Jordi m'ha ajudat amb la seva darrera intervenció a fer una mica de resum i d'aportació en aquesta cloenda. Jo penso que totes les aportacions d'avui no hem fet cap aplaudiment i el primer que hauríem de fer és aplaudir per les intervencions. En primer lloc voldria, bueno, evidentment, agrair a la Victòria, no?, que hagués volgut venir en una primera petició, doncs, a fer la intervenció d'avui. Penso que la seva aportació ha estat molt, molt interessant. Després en Jordi, no?, per la seva vinculació amb la jornada d'avui, i a la Gemma, com no, doncs per el seu treball. El seu treball es pot ja consultar a la pàgina web de l'escola, perquè ja el tenim publicat. Ara la Núria us posarà l'accés perquè pugueu veure-ho. Bueno, nosaltres pensem que l'escola hem de seguir subvencionant aquestes línies de recerca, que a la vegada ens ajuden una mica, és una de les recerques que penso que més impacte estan o que poden tenir en el que és la presa de decisions posterior, no? Perquè ens donen informació del que estem fent bé i el que no estem fent bé, no? I com a resum d'avui, el que penso que ens han aportat tots, que malgrat tinguem aquestes lleis que poden ser de caràcter més obligatori, que ens facin executar, que tinguem poca gent i pocs recursos per implementar-les, tota aquesta proactivitat, no?, d'aquestes experiències que estem veient, penso que ens ajuden a treballar amb més rigor i amb més qualitat internament, una mica reforçant el que deia en Jordi, i que aquest rigor i aquesta qualitat interna i aquest control ja intern a l'hora d'exposar les dades i aquesta exigència interna fan, doncs, que s'evitin i que no calgui que tinguem una llei com la italiana que només és per evitar la corrupció, sinó al contrari, no?, per fer un servei a la ciutadania en aquest sentit. Agrair a tots els participants i també a tot l'auditori, perquè amb les vostres aportacions heu enriquit i amb les vostres preguntes heu enriquit la jornada, i sense més, doncs, clouríem l'acte d'avui. Moltes gràcies.